La nostra finalitat, de Carme Karr. Un dels més grans defectes que la gent de fora troba a l'home català és sa manca de món, sa poca sociabilitat, son rusticisme, sovint titllar per grosseria, quan podria ésser més justament qualificat de timidesa. Açò és patrimoni de tots aquells països en què, per raons de consuetud o de desnivell intel·lectual, l'home i la dona tenen entre si poques o nul·les relacions socials. Mercès a Déu, no és de témer que la dona catalana es masculinitzi fàcilment. En canvi, sembla que convé feminitzar-la, elevant son intel·lecte al nivell de ses reconegudes virtuts morals, perquè esdevingui més cara la vera companya somniada de l'home estudiós i emprenedor, sense perdre res de ses gràcies i dolçors instintives, ben al contrari. La catalana, per temperament i tal vegada per atavisme, és de les poques dones que poden assolir i guardar el medi just dels seus devers socials en la moderna civilització. Presència és poc arrauxada, sense carèixer, per això, d'empenta coratjosa. Ella estima per damunt de tot la seva llar i la seva pau, i entenem que, arreu on vagi per nous camins empresos, ella durà sos amors sants i ses creences per les grans veritats. Ara bé, partint d'aquest principi, creiem arribada l'hora d'encaminar dreturerament l'intel·lecte de la nostra dona, qui ja en sent i ens ne fa sentir una imperiosa necessitat. Volem que per cultivar son esperit no li calgui beure forçosament en fonts llunyanes, perquè l'aigua amb què s'ha beure és filla d'altres terres, on la parla i els costums no sempre s'avenen amb les nostres, hereditàries. D'aquells països avançats, d'on ens arriben alenades de feminisme, no en podem rebre-ho tot. Cal fer-ne una selecció que s'avingui amb el que és ara Catalunya. I aquesta selecció té d'ésser feta paulatinament, interessant-la, amanyegant-la a la dona. Doncs, entenem que, així com la de les més cultes nacions, la dona catalana pot i deu contribuir a l'enaltiment de la seva pàtria, instruint-se i educant-se per obrir nous camps al general avenç. És evident que l'home, al costat d'una dona d'esperit cultivat i de seriosa i variada instrucció, se sent sempre menys déplacé i no refuig la companyia femenina, ans al contrari, i cerca la nota suau que manca al seu temperament. I el dia en què l'home i la dona podran i sabran parlar entre ells lliurement d'altres coses que de futilitats malsanes, aquell dia minvarà la malvolença, l'odiosa crítica i la consegüent calúmnia. L'home català devindrà aleshores més refinat, perdent molta de sa duresa instintiva. S'encomanarà inconscientment la mundologia, qual manca li resta ara tantes simpaties aquí i a l'estranger, i que ha de ser un dels puntals del perfeccionament de la nostra raça. Entretant, la dona anirà devenint més desitjosa d'aprendre, per saber, per ensenyar, per cooperar en les coses grans, útils i belles d'un poble que reneix. I ja et dic, per plaure. La dona no tindrà, com ara, por de parlar a l'home, doncs podrà i sabrà interessar-se per tot allò que és objecte dels seus estudis i afanys, sense que l'home, com ara passa tan sovint, se violenti al veure's obligat a sostenir amb una dona converses massa casolanes o massa buides. Fins avui, el català intel·lectual, científic, artista
ha viscut sense fer res per la dona, sense interessar-se per ella, com si no fos més que una màquina maternal o un objecte de luxe. Quelcom d'imprescindible, però sense gran transcendència. En un mot, quelcom un poc més necessari que el tabac. I àdhuc, la dona, quan no veu entre les altres dones tan ignorants, tan fútils com ella, una vida plena de feinejars, de dispesera o de cantarelles i saltirons de canari engaviat, se veu voltada d'un element altament nociu. Element de desenfeinats, d'inútils, de presumptuosos i afeminats que aviat se transforma en cercadors de còmodes aventures. Feminal, doncs, ve a la dona com un amic a qui en la seva llengua li parlarà de tot el que pot ser-li útil, de tot el que pot plaure-li i interessar-la en l'actual moment artístic, industrial i social. En ses 20 planes, decorades, procurarem encabir-hi útils i agradables informacions gràfiques i, a més, d'un conte il·lustrat i d'una plana musical, donarà 16 planes de fulletí, començant pel recull de les poesies catalanes inèdites de la senyora Massanés. Per acabar, sols ens resta dir que, començant Feminal amb el convenciment de que venim a omplir una de les necessitats més evidents del nostre renaixement. Esperem que la nostra tasca serà compresa per l'home i per la dona, i ja que no rebuda amb l'entusiasme que se'ns guia als qui la fem, almenys amb el bon desig d'encoratjar la idea i la finalitat de Feminal. Heu escoltat La nostra finalitat, article de Carme Car, publicat al número 1 de la revista Feminal.